Ens endinsem en la nit dels temps, en època de penombres i de misteris insondables. Enmig de pugnes cruentes, Castellet s'alça desafiant dalt d'un turó sobre el Llobregat. Però el cor poderós del seu senyor no sagna per l'embat de les espases. Sagna per l'amor d'una donzella que no el correspon. La desesperança consumeix la seva fortalesa. Amb l'esperit cor secat, el senyor de Castellet ofereix la seva ànima al diable i aconsegueix, per fi, l'amor de la bellíssima jove. Bèsties espantoses i feréstegues, malèfiques serps que maten xuclant l'alè, esgarrifosos dracs, laberíntics boscos poblats de dimonis, bruixes i un terrible exèrcit d'éssers espantosos.